bon dia des del camp de rugby Juan Palomares Corella de Cullera, avui en directe per a Mediterráneo. Anem a variar un poquet el rugby que acostumem a oferir-los. Normalment els oferim el partit de Divisió Nord B, Grup B, però avui anem amb el rugby més autèntic, el rugby de la territorial valenciana, el rugby on comencen a formar-se jugadors, des de Cullera, en un partit entre l'Inter i l'Estudiantes. L'Inter, que és el club que ajunta els clubs de les comarques centrals, de gent de l'escola d'Alzira, gent de l'escola de Cullera i gent de l'escola de Tavernes, per tant, Ribera Baixa, Ribera Alta i la Safor, i l'Estudiantes, que és el club que lligat al Politècnic i que també té una llarga tradició, ja són vores 50 anys l'edat que té este club, lligat, com diem, a la Universitat Politècnica. Estem a un camp de xespa natural, per tant, la cosa va ser més bonica encara. Fa un dia fenomenal així a Cullera, per tant, també ens acompanya l'oratge. I ens acompanyen per a comentar el partit. Per part de l'Inter tindrem a Carles Frigola, entrenador de rugby, has estat seleccionador de la selecció valenciana femenina, lligat al rugby, lligat a Cullera. Bon dia, Carles. Bon dia, molt bon dia. I per part de l'Estudiantes, Carlos Bello, jugador, avui no pot jugar lesionat, per això està així amb nosaltres. Bon dia, Carlos. Hola, buenos días. I a punt de començar el partit, diem que este és el rugby autèntic, el dels arrels, on comencen a formar-se jugadors. ¿Y aquí el Capi dónde está? La veritat és que ¿Qué número llevabas tú? és Vale, guai. un plaer que pugueu vindre així a disfrutar de Vamos Cullera aquí. i d'un partit de primera regional. I per a mi és un orgull que es puguen veure partits com estos, no?, en la tele i damunt en directe. I sí, la veritat és que el Divisió d'Honor B és nacional, no?, és una categoria nacional i esta és territorial, o sigui, és valenciana. Un record per a Ricardo Arastell, el nostre comentarista habitual, que avui està al llit, el pobret està malaltet i no pot acompanyar-nos. Una salutació molt especial per a ell, per a Ricardo. Ha començat ja el partit amb la primera melé després del balanç com és pel jugador de l'Estudiantes. ¿Y qué podemos esperar de este partido, Carlos? Pues la verdad es que yo creo que va a ser un partido bastante igualado. Ya en la ida el Cullera nos puso bastantes problemas en la segunda parte, sobre todo. Y la verdad es que por lo que nos han dicho ha mejorado bastante durante esta primera vuelta. O sea que yo creo que va a ser un buen partido y va a ser bonito. La primera volta, el primer partit de la primera jornada de Lliga, que va acabar amb un 42-27 favorable a Estudiantes. L'Estudiantes, que és 6è, amb 4 victòries i 5 derrotes en 9 partits. L'Inter, que és 8è, amb 8 partits jugats, té un parell de partits pendents, amb 3 victòries i 5 derrotes. Ja està xafant la 22 d'Estudiantes l'Inter, el puntelló defensiu, que no és de la 22, per tant serà la touch favorable a l'Inter, que és disposat a treure el talonador José Luis Carmona. Dir que ahir es van jugar a partits avançats de la Divisió Nord B, Grup B, amb la derrota de Cau al Riu, el Cau que continua amb aquest procés de transformació i amb problemes. Li va posar molt difícil al segon classificat del Sant Cugat, però va acabar caiguent per 9-15. Tatami també va caure a l'Hospitalet per 55-14, derrota clara per a Tatami, que també en les últimes jornades no troba els resultats. I les Abelles, tercer classificat, que va guanyar remuntant a Sant Boi del Llobregat, a la Sant Boiana B, per 18-30. Hem vist novament el puntelló defensiu per part d'Estudiantes. Nova touch favorable a l'Inter. I tenim així, Carles, un camp de xespa natural a Cullera, camp exclusivament de rugby. Això és un luxe. Només n'hi ha dos a la Comunitat Valenciana, el del Pantà a la Vila, on estiguem la setmana passada, i este. Bueno, a veure, així més grans i més oficials, sí. En Tavernes, Alzira, sí que tenen, Montcada també n'hi ha. Però no exclusius de rugby. Home, compartits. A veure, nosaltres tenim el privilegi de que així el camp és com si fos nostre i podem vindre a entrenar quan vulguem i disposar d'ell quan vulguem, que és un avantatge, perquè potser vas a equips de València, capital, i se tenen que partir entre 3 o 4 clubs i no sempre pots entrenar quan vols. La veritat que nosaltres tenim el privilegi, damunt este camp el farem nosaltres, o sigui que també ens ho han currat. Està atacant ja Estudiantes, bona la pressió defensiva d'Inter.
Sí, Cullera de moment està fent defensivament bona pressió. Estan pressionant bé. Estan sempre 3-4 jugadors al placatge. Intentant muntar el rack Estudiantes, ahí està muntat. Dale ahí. Hay que irse más rápido, 8. Hay que irse. No ha alliberat el jugador de l'Inter, per tant, 8. Tienes que ir. Chicos, por favor. 8, hay que retirarse. per tant el cop de castig contra l'Inter. I el puntelló que anirà o intentava buscar la línia lateral, no ha aconseguit que isquera, per tant recupera Inter. Quietos. Molt de xut, Está bien, juego. molta jugada defensiva, torna a recuperar ara ja jugant a la mà l'Inter, avança metres. Ja en camp d'Estudiantes. Ventaja. Ahí s'està jugant en avantatge per la banda del jugador d'Inter. Intentant la mà a Estudiantes, la línia de pressió, com dient, No hay ventaja, atender a este. molt alta la d'Inter. Tornem a l'avantatge, tornem a la melé, amb Sí, la avantatge introducció per davant. Estudiantes. Després de l'avant. Vamos a una melee aquí, ¿vale? Jo penso que l'Inter hauria de manejar el baló. Sí que és veritat que té jugadors grans i que poden penetrar molt bé, però després sí que necessiten manejar balons a les bandes. Este camp és prou ample i hauria que aprofitar-lo. En principi, Carlos, sobre pes semblen prou igualades les davanteres, ¿no? En potencia. Yo creo que en delantera está bastante igualado, pero la línea sí que se les ve al Inter con un poco más de peso que los del Estudiantes. Pero de momento estamos teniendo la posesión y por lo menos no perdemos la pelota, aunque sea. Crouch. Bye. Set. Estable, La chicos, estable. melé que introduirà Lucas Garrido. La falla, ¿no? L'àrbitre. Hem de recordar que les melés... Ha eixit pel passillo, Sí. l'ha introduït i ha eixit pel passillo. Ho devo repetir. Tornen a formar-se els paquets. Crouch. Bye. Set. S'ha ponat. Hauríem de tornar a formar-la. De moment, moltes melés. El camp és que està blanet. Clar, els Està puigos dels blanet, últims sí. dies sí. s'han Estem deixat 2 notar. setmanes sense tocar-lo. Y ahora me seguís a mí. Y tú, Crouch. y tú le seguís a Diana. Bye. La mami, Diana. Set. Les 3 ordres del referí que munten la melé. Espenta Inter, intenta girar-la. Pantalla. Ahí está la pantalla y el col contra Estudiantes. De moment sembla en aquestes primeres fases estàtiques una lleugera avantatge Inter, almenys en la melé. Sí, ha girat la melé i el 8 ha tingut dificultat per a poder eixir clarament. Lo único que no han puesto Creo protecciones, pero que deixa no creo. una touch a 5 metres de la línia de marca per a Inter. Gracias. El hooker del Inter que introduirà esa touch. Va bien, ¿no? Luis Carmona, Haber reseteado algo. el corredor. Ben guanyada per part d'Inter, que intenta formar el molt, altre ràpidament i pot arribar. I arriba el primer assaig del partit. Esperava Estudiantes que Número 8, azul. Inter formara ese molt. La pilota que és ràpida. I és una de les coses que té la touch a 5 metres, no? Que tens moltes possibilitats, no? De moltes jugades diferents per a
per a poder fer mal al rival. Sí. La veritat és que esta jugada la tenen prou ensaiada i en esta ocasió pues, ha tingut èxit. Doncs arriba el 5-0 favorable a l'Inter. Anem a veure si s'aconsegueix la transformació. Intentarà Carlos Martín Palomares. El zaguer d'Inter. Està el xut. Senzill, fàcil. I el 7-0 que puja al lluminós favorable 20 azul. a l'Inter. Y ahora referse y a intentar, Carlos, tocar más balón, ¿no? Porque Sí, lo que yo creo que hay que hacer, mantener la posesión, jugar nuestro sistema, lo hemos estado entrenando todo el año, o sea que yo creo que si hacemos lo que sabemos, tranquilamente llegarán los puntos. Balón. Cullera, por favor, balón. esperant el baló estem. Espera que posi el baló en xoc Estudiantes. Estem arribant al minut 10 d'esta primera meitat. Ha arribat la primera anotació per a l'Inter, per a l'equip local. El bot i volea en la treta. I l'avant. I, per tant, la melé favorable a Estudiantes. Que crec que és l'ocasió que més s'apropa està de la línia de 22 d'Inter. La veritat és que la pata del mig apertura ha sigut una pata bona, alta, i ha creat pressió. Crouch. Bye. Vale, Noel, va. Vais, Noel, vais. Va. Ha tret el peu abans Juan d'hora. Frank, el talonador, Clar. interpreta que el talonador del Inter antes de... Abans de que entrara la pilota, Sí, Vale, Carmo, vale, Carmo. Vale, mano fuera ya. ha manejat els peus, per tant, el gol contra Estudiantes ja juga... Mano fuera ya, El Rack. gol contra Inter, perdó, ja juga Estudiantes, que està jugant la 22 d'Inter. recuperat el baló. Bien, Carmo. Complicada la recepció. Molt bé la pressió ahí de l'equip local, impedint l'eixida ràpida. Finalment que s'ha de jugar un puntelló defensiu, que és bo perquè ha votat, no n'hi ha hagut recepció, ha votat la pilota, per tant guanya tots aquests metres Estudiantes i la Tuski introduirà. Però l'ha tocat, L'ha tocat. l'ha tocat un jugador de l'Inter. Tocat el jugador de l'Inter, damunt és molt bona. Sí, el baló per l'Estudiantes. Vale, Mierda. Tenemos ahí los 10, vale. La Tuix que guanya amb claretat Estudiantes. Vamos, Maxi. Bona ara la transmissió. Està tardant a arribar el suport en la línia exterior de Estudiantes. Sí, la limpieza de los racks sobre todo está costando un poquito. S'ha quedat un poquet aïslat. Que nosaltres en el partit d'anar pecàvem d'això, de no plegar als racks i estar... És molt important sempre arribar al raig. Ahí està jugant a la mà Estudiantes. Una nova fase, trauen el jugador de l'equip de la Universitat Politècnica. Per tant, la Tuix que introduirà Inter. Ja comença a tindre una miqueta més valor Estudiantes, no? Sí. És molt important jugar amb el baló també, no? Gaudir-lo encara que sigui una estoneta, perquè si no... El baló deus de tindre-lo. Si no el tens, Si no el tens mal, complicat. Anglaterra sap jugar sense baló, però la resta no ho tenen tan Si jugues fàcil. sense baló, jugues defendent. I, bueno, Anglaterra s'ha acostumat a jugar a això. defendent també es poden guanyar partits, no? Oh, de fet, ha guanyat La tots pressió els partits esta temporada, Anglaterra. Sí. Una altra cosa és que t'agrada més o menys el estil de joc, però... En una bona defensa també pots fer molta feina. Fuera de juego, solo placaje.
Ara el puntillo que buscava l'ofensiva d'Estudiantes, bona recepció, Va, va! bo el xut defensiu també, i la touche serà novament per a Estudiantes, que ja comença a xafar la 22 d'Inter. Está apretando Estudiantes. Poco a poco. A ver si podemos aplicar lo que Hay que sabemos. apretar, hay que apretar. Vale, mantener la línea de 22 ahí. Estáis bien ahí. Iros a 10, los que se vayan. La touche, de moment, cada equip guanyant les seues touches. Recordem que el primer assaig del partit arriba a greix una touche a 5 metres d'Inter. Rack, El rack. rack. Vale, Posició valiente! llarga. Vale, valiente! Important sempre, no? Que el placatge Sí, que siga sí. bo. La veritat és que en un error de placatge pues, ja tens prou inferioritat. La tua defensa va darrere i ja crea prou problemes. ¡Tirando! És important no fallar ningú placatge, tenen que ser tots... Sobretot dichos inicials, perquè contundents. si no Sí. poden guanyar molts metres. Ara buscava el contrarrac Estudiantes, finalment l'àrbitre que assenyala la Melé, amb introducció per a Inter. Crouch. Bye. Valiente a la altura de Carlos. Sí. Sube. De Víctor, perdón, de Víctor. Vamos rectos. I el col contra Inter és la segona Està infracció doblada. ja consecutiva en esta fase estàtica del joc. I veurem que tria Carlos, pals o Yo creo que elegirá palos, sí. pals, no? Seguim! Ahí està la indicació de l'àrbitre, efectivament, com dia Carlos Bello, s'ha estimat més triar pals perquè és reduir aquest avantatge, intentar reduir aquest avantatge inicial d'Inter. De totes formes, també pensé que és important aplegar a quasi 22 o 22 i tens que fer punts. Vicent, tapalo! Perquè a lo millor no tires a palos i pots eixir-te'n d'ací sense punts. 3 punts són bons. És eixir, és retallar distàncies, clar. Aneu pa callar. I a més és un punt d'allò relativament Sí. fàcil perquè està prou Prou centrat. centrat. Allà va l'obertura d'Estudiantes, Miquel Chavarrías Meseguer. El silenci que es fa al camp de rugby Juan Palomares Corella de Cullera, sempre respecte cap al kicker. Ahí està el xut, que va entre pals. Vale, Primera va, anotació va! per a Estudiantes, 7-3. Punto de castigo. La transformació del col de castig per a l'equip de la Universitat Politècnica, per tant, Está empujado de lado, empuja de lado. 7-3 al Lluminós. La repetició del xut. 10, rojo, 10. Així com passa fregant però entre pals, que és el que compta. Eso es lo que cuenta. Surt una bona patada en altura. L'àrbitre està dient-li al capità de l'Inter que li ha preguntat per què era cop i està dient-li que es pentejava de costat. Contra de El costat. Pilar està pentejant de Las costat. últimas 3 o 4 melés Sí, ya estaban de lado un poco. Sí, n'hi ha hagut infracció per part del paquet de davanters d'Inter. En esta última ha arribat aquest gol de castig que ha propiciat la primera anotació per a Estudiantes. Serà l'errada del jugador d'Estudiantes en la recepció. Crouch. I la Melé que introduirà l'Inter. Juega. Guanya bé la Melé Inter, ja jugant a la mà, la penetració. Difícil de tombar, Maximiliano Valle, Sí, un jugador de físic poderós. sí. Ha recuperat Inter, el puntello defensiu, apenas ix de la 22 de l'equip local. Primer centro és Maxi, un xic argentino que ha vingut, de Dina Guapi, i és el primer partit que jugam nosaltres. I la veritat és que és un xico molt gran. Está fuera de 22. Se li N'hi ha veu, que no? parar-lo, Per damunt n'hi ha de que la parar-lo. resta destaca, no? Maxi Valle. N'hi ha que parar-lo.
jugador de la línia de 3 quarts, que clar, amb aquesta potència no, física no, pot no, fer molt de mal, guanyar molts metres per a Inter, que ha guanyat. L'Atuix, el RAC, ja trau el mig de Melé de l'equip local dins de la 22 d'Estudiantes. I està pescant bé, de moment, Estudiantes. Sí, Ja és ens el han llevat segon el RAC. RAC que neteja. En avantatge, anem a veure, perquè l'avantatge és per a Estudiantes. A veure... L'avantatge que ja no dura i el... Clar, havia advertit l'àrbitre que s'havia d'amollar aquest baló. No s'ha alliberat, per tant, el col contra Inter. I ara sí aconseguís treure-la per línia de banda, per tant, l'Atuix, que com que ve de col de càstig, introduirà el mateix equip que l'ha tirada fora, per tant,Atuix favorable a Estudiantes, que en els últims minuts està dominant el joc, A ver si nos deja el Inter aplicar el sistema, que por lo menos... Hem passat d'una Tuig, no? Una Melé a 22. De una Melé a 22 a una Tuig casi a 22. Paró el tiempo. Tiempo parado. ¿Vamos o no? ¿Vamos, Capi? Vale, pues ya está. Nada, jugar, chicos. Tiempo. Reprèn el joc. El hooker, el talonador d'Estudiantes, Mahmoud Sarjar, que s'ha encarregat com sempre de treure l'Atuix. L'estratègia que funciona perfectament. Buscant l'oberta Estudiantes. No, no está fuera, no. Pero es solo placaje. La percusió, nova fase. I ara el talonador aquí li havia caigut aquesta pilota com si fos una ala. Recupera Inter, finalment la Melé amb introducció per a Inter, perquè la primera infracció era per part d'Estudiantes. El talonador al llançar la Tuig es queda así en un lateral. I acaba jugant d'ala, no? Clar, possiblement l'ala s'ha recol·locat per jugar fora i el talonador es queda cobrint l'interior. Sí, clar, de vegades passa, però no és la seva especialitat, no? Sí, Corre en la banda. es veu ahí molts metros. Tot i que recordem sempre, en totes les retransmissions, sempre que diem, no? Així, la gent que més metres fa en aquest esport, encara que no ho sembla, són els davanters. Sí, cada un al seu ritme. Pero además, si se encuentra aquí con un chico más pequeñito como Clar, es el ala, pot entrar, claro, clar. lo normal es que le gane metros. La pilota per a Inter, que ha recuperat de la Melé. ¡Va, Víctor! ¡Más atrás! Venga, va, tío. Pressió de l'Inter ara. ¡No hacemos dos! Último, No hi ha banda, que la pilota anava cap arrere, manté la posició Estudiantes que es penta. ¡Échatelo, Gami! Pintar el rack. Ya está. La bola, pisa en la bola. Fase, ara se'n va a l'oberta, el puntelló buscant metres dins de la 22 d'Inter. El que diem, aquest primer placatge. Sí, la veritat és que si el jugador de l'Estudiantes haguera placat al zaguero, pues Complica molt les coses. complica molt perquè la defensa nostra tindria que retrocedir i aplegar hasta allí i ells van de cara. O sea que... També és cert que el jugador d'Estudiantes arriba en Un placaje muy carrera. complicado. Clar, Sí. ja és de... Ahí depèn de la finta de l'home que arreplega la pilota. I... Están calentando ahí. Con la camiseta. Están calentando con la camiseta del puesto. Por favor. El cas és que n'hi ha Tuix favorable a Estudiantes, l'àrbitre que... Ponte detrás de la Els valla. homes que escalfen d'Inter es canvien la samarreta, però no confondre ningú. Sí, claro. Pasillo al final. Juega, por favor. Arriba el llançament de la Tuix, de moment guanyant-les Bona amb claredat, Tuig. Estudiantes. Sí, molt bona Tuig ara. I ja juga la mà.
La bola. I després la nostra Ara ja, línia Rac, ara ja, de tres Rac, La quarts línia de pressió està pressiona molt i s'ofega un poc el xoc. arribant molt ràpid a la pressió. Però guanyant molts metres Estudiantes. Entre les dues línies. La bola. La percusió de Mahmoud Hadjar, el talonador. Adelantado ahí, estamos en ventaja. Por fuera de juego, por favor. Había Rack formado. Fuera de juego. I pals. Pals altra volta. Altre fora de xoc en un rack. I novament buscarà pals Estudiantes per retallar encara més aquesta diferència, que recorden que és de 7-3 favorable a Inter. Esta es un poco más complicada, pero Hi ha més metres Tío, ahí. més canya, va! També pensé, no, psicològicament, si la transforma és un Se'n ve amunt, revulsiu, sí, perquè, te pones a un punto. claro. Te poses a un punt i el xutador agarra confiança encara més, no? Sí, la verdad es que Miquel es un seguro con esto. Ha entrat poc Estudiantes a la 22 de l'Inter, però mentre faig a punts, Sí, està fregant sempre la 22, Sí. però si aconseguís cada vegada que arriba xafa Sí, o clar. la frega punts, anem a veure el puntelló de Miquel. Queda... No s'ha quedat curt, però no ha trobat els pals, per tant, es manté 7-3. Començarà el xoc des de la 22 d'Inter. Caiguent eixa pilota, però el problema ha sigut més de direcció que de ha potència. sigut una bona patada, sí, el que li se n'ha anat a la dreta. Mientras no os superes la línea, hacerlo bien. La forma de les dues línies. Ja posa el baló en xoc. Inter, Bona que patada. guanya el Tuix, la Tuix perquè no l'ha empomada bé el jugador d'Estudiantes, l'ha tret a fora, per tant, La toca adentro, ¿no? La toca adentro y sale, ¿no? recupera possessió Toca dentro i sale. l'Inter. Ha tirat una pata profunda per a llevar-se pressió Sí, a i més molt- afortunadament. Ha trobat la línia i Sí. ahir és molt complicat, no? Perquè et fa pensar, no? Sí, Què fer? ha sigut una patada profunda. ¡Es un Rack! ¡Mano fuera! ¡Mano fuera! El rack ha guanyat, el fora de xoc clar. No ha sigut voluntari, però no s'ha llevat del mig. No ha sigut clar, voluntari, però si impedeix el joc. baló toca a un jugador de l'altre equip és gol de càstig. Recorden que totes les regles en aquest esport van destinades a buscar el dinamisme en el Sí. joc, no? I qualsevol cosa que impedisca aquest dinamisme es considera infracció. La tuix de la 22 que aconseguís Inter. Peligrosa. Nova jugada de perill contra Estudiantes. A veure si poden enllaçar una jugada en els tres quarts, després de delantera i després obrir un poc. Ja està preparat José Luis Carmona, el talonador d'Inter per a treure la Tuix. Tuix llarga, no ha funcionat l'estratègia. Recupera Estudiantes, que està tenint la possessió clarament en els últims minuts. ¡Dejamos liberar! ¡Déjale liberar! Però l'ha recuperada, l'ha recuperada Inter. Se ha ido solo. I davant del jugador d'Inter, i per tant... Molt claret de l'àrbitre. Està consultant-li Sí, a sí, no, Ferri. no he vist No he res. visto nada. Más sincero no puede ser. Conta'm. Finalment serà Tuix, favorable a Inter. Por favor, alineamiento recto. Vosotros sobre la línea está bien. Vosotros aquí, hombre. Le dit l'àrbit que Estudiantes, ¿no? Es para el estudiantes, creo. Sí, Sí, per a sí. estudiantes. han consultat si estava dins de 22 i estan 22, poden xutar directe. Tampoc no ha funcionat ara l'estratègia d'Inter. Anem a veure qui acaba fent-se a mitja pilota. El rack ja format, canta el col·legiat. El guanya Estudiantes. El puntelló, que no guanya pràcticament metres. Apenas un parell de metres ha guanyat Estudiantes en esta jugada, per tant, nova ocasió de perill per a Inter, que està en la 22 d'Estudiantes i disposa de la treta de la Tuix.
A veure si en esta jugada aconsegueixen enllaçar diverses fases. Chicos, ¿de qué color? No, que a mí no me lo digáis. Eso era ¿Está actualizado? Ya cambia la davantera del Inter. Está actualizado. Jo disposat Carmona per a treure la touche. Que tenim sempre perillós. Una touche favorable en la 22 del rival sempre és perillós, perquè el primer que intentes fer sempre és muntar Ixamol, que es penta, que està arribant a la línia de marca. Està en avantatge perquè Sí. ha sigut un placatge clarament alt. Té l'avantatge Inter. Se la poden jugar ara. Apenas a 2 metres de la línia de marca d'Estudiantes. Molt avantatge per ahir en el costat obert. Último pie, Rat. S'ha remuntat i ara tampoc, perquè ha defensat molt bé Estudiantes, que ja refà la línia. Tocant a la porta de l'assaig Inter. Ha refet bé la línia defensiva Estudiantes i l'assaig. Aquesta l'aplicació del col·legiat, per tant, arriba el segon assaig del partit per a Inter, que pràcticament en les dues ocasions que ha aixafat la 22 d'Estudiantes ha aconseguit l'anotació. La verdad es que esta jugada hemos defendido bastante bien, pero al final pues, Inter Sí, ha conseguido. ahí quan estàs a un metre o xafant la línia de marca sempre és molt complicat. El balón, tampoco. Él tiene su carrera. Ensayo important per a l'Inter. Sí, perquè no estava tenint contacte amb la pilota i a part d'això, no? Que la pujada que produeix saber que cada vegada que estàs xafant la 22 del rival estàs fent mal, no? Sí. N'hi ha que aprofitar les oportunitats. Si no les aprofites... Doncs arriba el 12-3. I ara el xut, intentant la transformació que intentarà Carlos Martín Palomares, el zaguer de l'Inter. Ja està, la pilota en l'aire, no va. Per tant, es manté el 12-3, quan s'ha complit ja la primera mitja hora del partit. 32 minuts pràcticament de la primera meitat. El Juan Palomares Corella amb aquest 12-3 favorable a l'Inter, que com dèiem, pràcticament en les dues úniques ocasions que ha aixafat la 22 d'Estudiantes ha aconseguit anotar. Y necesita producir más cosas en ataque, Carlos. Estudiantes, mes. Sí, nos falta claridad, o sea, jugar a lo que hemos entrenado, no tiene más. En estas divisiones, si consiguen mantener la pelota varias fases, al final se crean los huecos y puedes anotar. No ha atravessat la línia dels 10 metres i s'ha treta, per tant, tornem al centre del camp i hi haurà melé amb introducció per a Inter. Recorden que en la treta des del mig del camp la pilota sempre ha d'anar més d'aquesta línia discontínua de 10 metres. Travessar els 10 metres. Pots demanar canvi, melé o tornar a xutar. Sí, quan canvia la possessió tu tens el dret a canviar també el que tries, com es veu més fort de moment Inter en la melé, ha triat melé en el mig del camp. La melé... La melé estem... S'haurà de repetir. Més o menys bé. Tampoc hi ha tanta diferència. No n'hi ha tanta diferència i ja com és un país de distraccions també Inter. Pot ser que a la segona part sí que algun equip es decante per tindre més superioritat, però de moment estan bé els dos. Y el físico también cuenta mucho en estas divisiones. Manteneos ahí. ¡Coach! ¡Bye! Largo.
favor. Se cae por ese lado. Vale. Es deixa al col·legiat que es prenguen el seu temps, no? Està sempre... Es duro estar ahí dentro. Sí, duro. sempre complicada sort de la melee, no? De l'escrum. Crouch. Bye. Set. Sables, Cullera, sables. Així està la introducció, novament. Espentant Inter, que ha aconseguit guanyar-la en claretat. La Panander. I és el que té, no? La piloteta bota cap on vol, no? Sí. I ara no ha beneficiat Inter, si Estudiantes, que ja ha recuperat la possessió. Han deixat, el jugador de l'Inter ha deixat que la pilota botara quan hauria d'haver-la agarrat. Era complicat, perquè portava un efecte. Però bueno, Ja no, venga. del segon centro porta poc de temps jugant també, però ja està fent tot molt bé. Experiència, això és experiència. El valor vota pa quan vol, i entonces no n'hi ha que deixar que vote. Ha recuperat Inter la pilota després de l'errada. Està faltant, Carlos, això, el Sí, suport, mantener. no? En el rack. Asegurar los balones, mantener la posesión. Ha sigut cap arrere, per tant no n'hi ha avant, per tant, aquest puntellot, com no és, recupera Inter. Ventaja. Avantatge de col per a Inter. Avantatge de col perquè No se retiran. aquest jugador no podia placar. No podia placar, No podia no placar, s'ha ficat Pero en juego, joc. sí. Estava fora de Molt joc. bona patada ara. I no sé si m'ha paregut escoltar fi d'avantatge. No. Sí, Sí, havia dit, però n'hi ha hagut avant un ara. Sí. Sí. N'hi ha hagut avant. És S'han una jugat. d'aquestes jugades que els àrbitres, depèn de l'àrbitre, no? L'avantatge dura més Sí. o menys. Ventaja, No? pero esta melee es más ventajosa. Acaba d'explicar perquè- que esta mele és més avantatjosa que el que tenien. Clar, és un guany territorial Sí. i estàs Sí. dins de la 22. Perquè damunt el valor el tens tu, dona possessió. La veritat que és complicat, és complicat. I tindré que decidir en segons i... Els àrbits tenen una feina complicada. Bye. Set. Sí, perquè aquesta decisió en un final de partit igual l'àrbitre decideix anar al col de castig. En el cop de castig, si ell també creu que té avantatge en el cop de Clar, castig, és clar. un bon patejador, Clar. pues, estarà el marcador està ajustat. Vale. Mira, És una norma... Interpretació. Ja us ho hem explicat en el programa Club de Rugby, que está bien. està pensada per a agilitzar, com tota la resta, per agilitzar Sí. el joc i que és a discreció del col·legiat. Ja està la melee muntada, ja està la introducció per a Inter, espenta del paquet, que ha guanyat amb claretat Inter i Samelé, l'avant, per tant, nova melee, ara sobre la 22, amb introducció per a Estudiantes. L'Inter té que acabar d'afinar aquests errors, perquè estar en 22 i cometre un error així no. Sí, estava xafant la 22 del Clar, rival i... a perdre el valor. Espera que mi balón. Descansar y cuidar un momento. Vale, ya tenemos balón. Crouch. Bye. Set. Ens hem acostumat a les tres ordres del rugby actual, però si rebusqueu a internet com eren les melés d'abans, Bueno, fa mal només de mirar. ens podrien sorprendre. Fa mal només el Sí. colp, l'impacte La dels dos embestida que paquets, havia, sí. era terrible. I més anteriorment n'hi ha vídeos que el mig de melee puja per damunt de la melee. Sí, En les correcte. botes de tacos per damunt de la melee i fan ensayo. Era un poquet més... Sí, més asilvestral, Bruto, més bruto. més asilvestral l'esport, que ha anat refinant-se, entre altres coses, ho diguem moltes voltes, perquè l'evolució física és la que és i en este esport l'única armadura és el teu cos. Sí, i el teu però coll i el teu jo penso coll. que ante tot la seguretat. La No? seguretat Per jugar a és el rugby primer. no tens que... I És un sobretot esport la més, tens que cuidar... Sobretot la seguretat dels davanters, Clar, els davanters que són els més implicats
En això, quan ha arribat el colp contra Estudiantes, pot augmentar l'avantatge l'Inter. Un xut que és relativament senzill, centrat i entre pals, i per allà passa, i per tant arriba el 15-3. 20. La transformació de Carlos Martín Palomares, el zaguer de l'Inter, i per tant el 15-3. I ara sí, Carlos, abans t'ho deia, però ara t'ho dic ja més seriosament. Necessiteu produir coses en atac ja. Sí, a ver si ahora que acabe la primera parte, nuestro entrenador Jota pues le dice más. Bueno, pero en verdad lo tienen claro lo que hay que hacer. Lo que pasa es que están habiendo muchas imprecisiones, yo creo, y després que teniu un rival enfront, no? Que hombre, això sempre... claro, eso siempre. Compte. Quan s'ha produït un nou avant per part de l'Inter, que ja està fregant la 22 Estudiantes, que com dèiem, a un minut del descans necessita produir ja en atac per a que aquest 15-3 Última jugada, chicos. Última jugada. no pese tant al descans. ¡Bye! Ja ho ha advertit el col·legiat, és l'última jugada de la primera meitat. Estables. Ya empieza doblada la melee. Sí, estan sempre... Sí. I recupera jugador de l'Inter, que com havia escoltat el golejat, que era l'última jugada de la primera meitat, ha fet el que havia de fer, que és treure per lateral, per tant s'arriba al descans així al Juan Palomares Corella, al camp de rugby de Cullera, amb el resultat de Inter 15, Estudiantes 3. Nosaltres tornarem en la segona meitat. És l'esport més bonic mai inventat i volem mostrar-los per què. Cada dijous a les 8 arriba a TV Mediterrani Club de Rugby, un programa on es mostrarem l'actualitat del rugby valencià. Recordeu, cada dijous a les 8, TV Mediterrani Club de Rugby. Tornem des del camp de rugby Juan Palomares Corella de Cullera en este partit de la primera territorial valenciana entre l'Inter i l'Estudiantes. La primera part que ha acabat amb el 15-3 favorable a l'Inter. Recordem l'equip que formen les escoles de Cullera, d'Alzira i de Tavernes. Per cert, dir que Tavernes és el degà del rugby valencià. El primer lloc de la comunitat valenciana es va començar a jugar a rugby, va ser a Tavernes de la Valldigna, a la Safor. Crec que era del 34, vaig sentir ahir, crec. Sí. De 1934, i que ja són anys. Ja són anys, ja tenia mèrit, en aquella època. Han apregat a ser campions d'Espanya, també, de la Lliga. Vindre de collir i anar-se'n a entrenar, eh? Aixina era, i aixina continua sent. Sí, perquè recordem que estem en una categoria completament amateur. Així es juga per a formar-se com a jugador de rugby i completament per afició. Tant els jugadors de l'Inter com els de l'Estudiantes. De moment ja arriba la primera melé d'esta segona meitat, sobre la línia del mig del camp. El Estudiantes ha hecho un cambio en la segunda línea, me ha parecido ver. A ver si podemos mejorar un poco. Estudiantes que ha de buscar sprints ràpids per a retallar aquesta diferència de menys 12 que té ara mateix al
al lluminós. No adelantes al balón, no adelantes al balón. Cogidos. Guanyant bé les melés l'Inter de moment. El puntelló que és boníssim perquè eixirà i posa l'Inter pràcticament sobre la 22 d'Estudiantes. Vale, hay dos de cada equipo jugando. Que haurà d'assegurar bé ara Statuix. Salió bien. Crear pressió, ens interessa crear pressió ara sí i a veure si es podem mantindre. Guanya bé Se mueve la bola ya. Estudiantes, que forma el mol. Intentant guanyar metres l'equip de la Universitat Politècnica. Més metres encara. Vale, atrás. Es placaje solo. Nova No hay fase. fuera de juego, nada. L'àrbit ja ha indicat diverses voltes que és placatge soles, entonces no n'hi ha Esperar, rac i els placaje solo. jugadors defensivament sí que podrien Poden pujar. entrar a pescar, Sí, no? sí. Placaje solo. A pescar o ficar-se entre el mig de melé i l'apertura. Exacte. No hay en línea la fuera línia, de no? juego, De- no hay clar. línea fuera la de línia juego. de No n'hi ha rac, passada perquè clar. aunque no n'hi ha rac Solo placaje, indica solo placaje. no marquen els peuets i la línia de fora de xoc i per tant es pot jugar la pilota. Lateral de rack, ventaja. De placaje, perdón. Bien. Molt bona l'assistència amb el peu, recupera Inter, la pantalla claríssima. Estás impidiendo placaje. Sí. Està agarrant al jugador de l'Inter per a que no puga placar al jugador de l'Estudiantes. Ha entrado muy enchufado el Inter, la verdad. Sí. El Inter que ya está en la La mayoría no 22. está viendo rack, por eso no hay fuera de juego. Vale, entonces puedes subir. Està indicant igual a l'àrbit Clar, que no n'hi ha rac i no n'hi ha fora de joc. I això Sols és un placatge. problema d'estudiantes que ha d'intentar entrar, no? Aquestes De pilotes. Bueno, Crear una formación ahí de jugadores, sí. També és cert que Inter està traient-les molt ràpidament, Sí, no? No però- està arribant a... en el cas contrari també està passant i l'Inter no està aprofitant-ho. Pero realmente eso es una ventaja para la defensa también, porque puede subir. Clar, pots pujar la línia. Claro, pues. Bye. Set. Preferit melé, que es veuen forts, la primera melé. I el fora de xoc. I per tant, nou cop de castig contra Estudiantes. I novament tria, perquè es veu més fort Sí. ahí l'Inter, tria la melé. Por aquí es esta. La veritat que la primera melé d'esta segon part ja han dominat i ara també es veu que estan dominant. Vale. No deixa de ser un xoc psicològic, no? Sí. Está adentro. Tu intentes apretar al rival Clar. en la fase del joc Que tu estàs dominant. que estàs dominant, no? Largo, por favor. Set. Clar, l'Estudiantes en la Tuix també està dominant-la prou bé. Ahí està l'espenta de l'Inter. El placatge que no es produís i el que es produeix és l'assaig. Error defensiu, error de placatge i És el que diem, és la importància d'aquest a primer 5 placatge. metres no pots perdonar. La línea tenía que haber subido antes. Sí. 22 azul. I per tant arriba el 23, tercer assaig per a l'Inter, que ja està només a un del bonus ofensiu. Recorden que en 4 assajos tens un puntet més a la classificació. El bonus Necessitem punts ofensiu. perquè la veritat és que estem jugant bé, però en la classificació estem per baix. Vuitès, sí, vuitès, Estem 3 per baix. victòries i 5 derrotes, Encara que amb 2 confiem... partits pendents encara a l'Inter, però esta segona volta confiem intentar... sempre es pujar. diu, no?, que les primeres voltes són un poc per a, Sí, la per a veritat, conjuntar-se, no?, per a... acaben de pujar a primer regional, és tot, la intensitat és nova, equips nous, no els coneixes i costa un poquet amoldar-se. Clar, amoldar-se. Sí. Anem a veure l'intent de Carlos Martínez Palomares, el zaguer de l'Inter. Intentarà per pujar i no ho aconsegueix. Era el 22-3, es queda el marcador amb el 20-3 després de l'errada en la transformació. Tienes que tener una plantilla larga porque la verdad es que la temporada es bastante larga y siempre hay lesionados, siempre hay alguno que falla y
por lo tanto... Com és el teu cas, no, Carlos? Como es mi caso, sí. A ver si puedo ayudar pronto, pero bueno. Hoy no ha podido ser. Recordem que este és un esport de contacte i de... Sempre fa mal algo. I sempre fa mal algo. Sempre en els esports de contacte passa això. La verdad es que nuestro equipo es sobre todo gente universitaria, entonces también los exámenes, las clases... Clar, és que no ens cansarem de repetir-ho, tot això és per amor a l'esport, per amor a aquest esport. Recupera Inter, bona recepció ara després de la treta. Està jugant en avantatge. El colp. Avantatge de col de càstig perquè el jugador de l'Estudiantes ha bloquejat o ha taponat el baló. No l'ha deixat jugar, per tant... Sí. A voltes pot transformar en una targeta per antichoc. L'obertura de Inter, Víctor Montserrat, que treu la pilota fora, per tant serà tuix amb introducció, com venia de col de càstig per a l'Inter. Espera. Si no formáis cuando toca, nos... Ho estava advertint. No os voy a dejar sacar rápido. O sea, llegar y saltar. Vale, llegamos y nos saltamos. Clar, ha de... La veritat és que ha tret la touch i encara no estaven ni formats. N'hi ha una etiqueta, les segones plataformes de l'Inter, sí. Si arribes que encara no has format el corredor, pues, tens un cert avantatge, no?, perquè arribes amb carrereta. Anem a veure de qui és la pilota. El rack afavoreix a Inter. La transmissió que era complicada. Arriba bé la pressió. Mano fuera, rack. Es rack. Sal, placador. La percussió. I el gol contra l'Inter. Sí. Por tirarse a limpiar. Clar. Jordi Apoyo s'ha tirat. Hauria d'esperar una miqueta, no? Aquesta pilota queda... No, té que entrar en la cadera més baixeta i ha entrat en la cadera més alta. Té que entrar en la cadera més baixeta que és ombros i ha entrat en la cadera més alta que és ombros i ha anat a terra. Ha embrutat ell. La recepció ara per part del jugador de l'Inter, vol blocatge i per tant la touch dins de la 22 favorable a l'Inter, bona acció defensiva ara d'Estudiantes. Sí, muy buena presión. Está fuera del campo, vamos a jugar. Está fuera del campo, jugamos. Que venga este. ¿Sí o no? Venga. Pot continuar. ¿Qué vas a jugar? Por favor. El jugador de l'Inter ja No para allá, por favor. es forma el corredor per a la treta de la touch. Important per a Estudiantes intentar recuperar-la, però la jugada molt bé, ha funcionat l'estratègia d'Inter. Transmitís el balón y chocáis. Que comeix una infracció, per tant canvi de possessió. Transmitís el balón y luego chocáis con contrarios. Quita pantalla. Fa la pantalla. Sí. Ho està dient, transmetre el baló i topetar amb el contrari no està permès. Es considera pantalla, per tant, Alberto Vidal, el mig de melé d'Estudiantes, que la trau a touch a uns 5 metres de la línia de marca. Carlos, buena ocasión para Estudiantes. Sí. Creo que la primera touch que tenemos a 5, así que a ver si podemos definir. Balón, Cullera, por favor. Sobre todo en esa zona hay que salir con puntos como sea. I ja sabem que parlar sempre condueix a desastres, però de moment esteu guanyant les touch en claretat. Ara veremos, esperemos que sí. És com estes lliures en el bàsquet, no? Que quan dius... Refà la formació de la touch el col·legiat, ja està el corredor, ha d'haver un metre entre els dos equips, ahí està, guanyant-la, monta el molt Estudiantes, molt bona la jugada, l'espenta, i ahí està, no. Golpe. Colp. No, Melé ha taponat, el jugador de l'Inter ha taponat, no deixa posar la pilota, posar el valor i per tant és la Melé. Melé a favor de Estudiantes. Ahora veremos la Melé, que las últimas no hemos estado bien, pero bueno, siempre te motiva más estar ahí a 5 metros. I també és el que si introduixes tu sempre és un poquet més fàcil, una miqueta més fàcil. Un bonus. Perquè les últimes han sigut amb introducció d'Inter, ara anem a veure, introdueix Albert Vidal.
Però sí que sembla que en esta fase estàtica del joc està dominant Rack! Inter, que ha recuperat... No, la manté Estudiantes. Ja no. No s'ha decidit a fer la transmissió del jugador d'Estudiantes, que ha de mullar aquesta pilota, d'alliberar-la per a no... Sigue siendo Rack. Ante la posició Estudiantes. Mano fuera. Crec que la jugada més llarga que ha fet en la 22, amb més passes. Sal de ahí, plagador. Ja acostant-se a la línia de marca d'Inter. Necessita punts urgentment, Estudiantes. Hemos cambiado el medio melee también. Sí. Mano fuera. Anem a veure pel costat obert, es va la transmissió i l'assaig... No. Sí, l'ha donat, estava consultant si n'hi havia avant o no en l'última transmissió, no n'ha hagut. Per tant, l'assaig que dient necessitava i molt Estudiantes, arriba al 28. Primer assaig per a l'equip de la Universitat Politècnica. Número ha sido, por favor, que no lo he visto. Importante, ¿no? Puede ser un cambio en el... Sí, además al principio ahora de la segunda parte, que aún queda tiempo y bueno, la verdad es que llegar a sub-22 y conseguir puntos siempre es importante. Dèiem que era la jugada més llarga en la 22, amb més fases que havia fet Estudiantes en la 22 d'Inter. Arriba finalment l'assaig, 20-8. Anem a veure si s'aconsegueix la transformació de l'assaig, 2 puntets més per a Estudiantes, que els acostaria encara més en el marcador. Esta es muy complicada, pero bueno, sí, confiemos. Esta espera Wilkinson. Sí. Bueno, es posible. Sempre el silenci respectuós cap al xutador. No ha arribat a transformar. Per tant, es manté el 28. Però ja no plou tant, no?, per a Estudiantes. Ja ha aconseguit el seu primer assaig, ja ha aconseguit xafar durant uns minuts la 22 d'Inter. A ver si podemos seguir así. Encara no portem un quart d'hora d'esta segona meitat. Solo decírselo al cuarto árbitro. Que yo no llevo los cambios, los llevan allí. Lo hizo un canvi a l'Inter. Juega. Sí, Vicent, antic jugador del Estudiantes, ¿no? Sí. Politécnic. Lo hemos saludado antes, sí. ¿Melé? Buen jugador. ¿Melé? Sí. Así ens coneguem tots. Treballador. Sí, al final, con unos pocos años que llevo jugando, entre todos se conocen. Sí. El cuarto árbitro es el que está de negro. ¿Vale? Mantenim la melé després de que la pilota no passara d'aquesta línia de 10 metres. Per tant, la melé amb introducció per a Estudiantes, que ha recuperat ràpidament la possessió. Espera. Ha variat una miqueta l'estratègia, no? Estudiantes les està traient més ràpid les melés perquè veu que no poden encantar-se. Perquè veu que l'espenta d'Inter és major. 8 fuera. En aquesta fase estàtica. La jugada clara de percussió per part d'Estudiantes, que ha trobat un forat. Ahí està el Rack. Satjar, que guanya també els seus metrets. Que bona ara l'acció defensiva per part de l'home de l'Inter, perquè era un xut perillós. Sí. Anava per terra, anava botant. Sí. I no cometre avant. Clar, és molt complicat, no? Quan la pilota ve rodant així, és molt complicat. És una recepció complicada. Finalment, la Touche, a 5 metres de la línia de 22 de l'Inter, que sí està patint més en aquests últims minuts, així tal més força en la segona part. Bueno, lo que tenim que procurar ara és no dormir-nos
perquè Mantén los el 10, mantén partit los 10. encara està obert. Catuix que guanya bé i juga molt bé. Estudiantes. Lateral. Així han tret a l'home d'Estudiantes, per tant, la Tuix, però ja molt dins de la 22 de l'Inter. Molt bonica l'acció d'estratègia amb la transmissió ràpida. Trencant la línia de l'Inter. S'ha creat, no? Sí, vale, Un ahí espai quietos, ahí quietos, al mig de la Tuig. I la Tuix que guanya guanya Estudiantes, perdó, que està molt a prop de la línia de marca d'Inter. Dejamos liberar, Rack, sin manos, no! Rack, no n'hi ha mans, no n'hi ha mans. N'hi ha hagut avant. Una bona oportunitat per Estudiantes per a retallar. N'hi ha hagut. Un fallito ahí, se te va todo. Però, Sí, però Había n'hi ventaja, havia fora de había joc, sí, ventaja. n'hi havia avantatge. Pensava que era per l'avant i n'hi havia... Previo al adelantado. Era Fuera de juego, sí. Hi ha un avant, però n'hi havia un fora de joc previ per part del jugador de l'Inter. Ara tenen avantatge per el costat obert. I arriba l'assaig. Pràcticament baix pals per a Estudiantes, que ha sabut aprofitar-se d'aquesta errada disciplinària de Inter per a retallar encara més la diferència. Ventaja, pero si hay una falta previa que es un golpe, es un golpe. Hay que estar muy atentos si te pitan ventaja o algo de eso para recolocarte porque un saque rápido te Clar, descoloca. clar. S'han confiat pensant en el que n'hi havia Era avantatge davant, era el valor per nosaltres, el que Inter ha comès un colp i ha pitat el colp. Clar, el colp era previ, per tant, arriba aquesta jugada d'avantatge per a Estudiantes, que ha tret ràpidament, encara no estava formada la línia de l'Inter, com deia Carlos Bello, i ha arribat el segon assaig per a Estudiantes, que ja està a només 7 punts al Lluminós, 20-13 és el resultat. I sí, arriba la transformació de Miquel Chavarrías, que arriba perquè era senzilla, relativament senzilla. Es produeix el 20-15 i, Carlos, dèiem que necessitava ja punts i 12 prácticamente consecutivos. Esta segunda parte, la verdad es que al principio parecía que había entrado mejor el Inter, pero bueno, hemos conseguido los ensayos que también yo creo que nos estábamos mereciendo. El cas és que iguala i molt el partit, Carles? La cosa se pone bonito. Del 20 a 3 al 20 a 15. Que no ens podem dormir i ahí està la prova. Està a tir d'assaig. Hem baixat un poquet el ritme, confiats i així, si el confies, pues ja ho saps. A la prova està. I està en confiança, Estudiantes, Està amb molta confiança, Estudiantes ara, després d'aixòs 2 assajos consecutius. Bona transmissió, trencant moltes línies, l'avantatge per aquest costat del camp. Són molts metres els que guanyarà Estudiantes, que ja està en el camp de l'Inter. Rack. Sigue siendo Rack. I finalment ha aconseguit una bona jugada defensiva de l'Inter, que ha recuperat la pilota. Havien acabat, Estudiantes ha acabat en l'avantatge i immediatament ha recuperat el valor. Era de golpe allí. Vale, pues. Clar, considera el col·legiat que l'avantatge del colp allà... El col·legiat ha dit avantatge i quan ha patejat ha dit fi de l'avantatge i després... És un guany territorial clar, també, són 30 metres, 35 metres de guany. Capitán. Avantatge tampoc significa tindre cap pena. Clar, no tens que arribar, no has d'arribar a l'altra punta del camp. ¿Quién sale? Vale. Está bien, sale este. ¿Está dentro ya? No. ¡Entra, entra! Quan se'n va Juan José Alventosa per part de l'Inter. Pero ¿para qué tenemos tarjetas? Venga, va. I recordar-los l'àrbitre als jugadors que els canvis s'han de comunicar, no? I que de... Sí, el que passa que no estem acostumats a jugar en un quart àrbitre. Clar. I avui n'hi ha quart àrbitre i es veu que estan quart àrbitre que és el president de la federació, Sí, molt de compte amb això, que no sé Lluís. No és un quart àrbitre, que has de comportar-te millor encara de l'habitual. Que bona la jugada ara d'Inter, trencant.
arribant, fregant la 22 ja d'Estudiantes. Insistís pel costat tancat, bona la pressió ara defensiva d'Estudiantes, tornen a formar les línies. A veure si reacciona un poquet l'Inter. La percussió ara de Rodrigo Raúl Veloz. Insistís pel tancat, enhorabona la transmissió, l'avant. Estava jugant en avantatge, per tant tornem a l'avantatge a la Melé amb introducció per a Estudiantes. Se n'ha donat l'obertura d'Inter, Víctor Montserrat només ha fet la transmissió, se n'ha donat que enhorabona. La veritat és que el passe no ha sigut del mig de Melé, ha sigut un delanter i no ha hagut en un principi no ha hagut un bon passe. Jo sempre tinc la teoria que si no recibissis un bon valor, pues te'l quedes. Perds tota l'avantatge de la jugada, clar. Sí. Si has de pensar com rebre-la i com Si tens un mal passe, si la passes, l'únic que pots fer és un altre mal passe. Espenta i molt la davantera en la Melé d'Inter, que veu ha fet ara, ja està en la 22 d'Estudiantes. Si no vas bajito. Sí, has d'anar baix. Si vas d'alt és massa gran i ser jugador per a tombar-lo. Però bé, de moment estan parant-lo. Molt bo el Puntelló, buscant l'avantatge. Finalment, el valor que ix molt a prop de la línia de marca serà touch favorable a Estudiantes, que ha tret ràpidament. Solo placaje, Ferri. Y muy inteligente ahora, el jugador de Estudiantes. Sí, la verdad es que... Al 3 rápidamente, no sabía formar. Un chico inglés que se le nota que allí lo viven desde pequeñitos. Sí. Se la lo porten en la sangre. Sí, sí. Chicos. Torna a l'ofensiva a l'Inter. Bona la percussió. De Víctor Sieres, l'avantatge del costat obert Inter, ventaja davant, i ahí en el placatge ha arribat l'avant del jugador d'Inter. La verdad es que era muy peligroso. Sí, sí, n'hi havia superioritat, sí. És la decisió, no? Fixar i passar, passar. És una decisió en dècimes de segon i de vegades encertes i de vegades no? I a més el placatge del jugador d'Estudiantes ha sigut molt. Sí, ha sigut un placatge per recuperar el valor. Ha tingut el timing perfecte. Però bueno, Joselu és nou d'enguany, no havia jugat mai a rugby i és nou d'enguany i la veritat és que està fent-ho molt bé. Bye! Set! Ahí espenta el paquet d'Inter, que se sap superior en esta fase del xoc. Ante la possessió Estudiantes, que està dins de la seva 22, arribarà el Puntelló defensiu. Ahí està el Puntelló, que no eixirà perquè després del vot ha anat cap a dins del camp. Ara la Panander. La recepció dolenta del jugador d'Estudiantes, per tant l'avant i per tant la melea amb introducció per a Inter. Hay que retirarse. Caen a menos de... Ha pitat. N'hi ha una infracció, sí. Hi ha un col contra Inter perquè... Ha pitat colp al jugador de l'Inter per no retirar-se, per no tornar darrere. Als 10 metres... S'ha quedat parat, però té que tornar. Hay que retirarse. No vale quedarse quieto, hay que retirarse. Ara sí que aconseguís treure-la per línia de banda, per tant la touche 5 metres dins del camp de l'Inter. La touche que traurà Estudiantes, que recordem està només a 5 punts, 20-15, però encara no s'ha arribat a la mitja hora d'esta segona meitat, en este partit de la primera territorial valenciana que juga al Juan Palomares Corella de Cullera. Cullera, un dels clubs, Carles dient, des que treballa des de la base del rugby, així ha eixit molta gent. La veritat és que últimament
bueno, enguany fent 50 anys, i últimament han tret molt bons jugadors de la cantera, estan jugant actualment a València en les Abelles i recordem els bessons que han dat ajut, per exemple, els germans Matell. Venga, aquí yo estoy en el pasillo. Yo soy el pasillo, por favor. favor. Jugadors que han jugat en ells han jugat en la selecció espanyola i la veritat que una cantera que últimament ha tret molt bon nivell, molt bon nivell. Esperem que continuï. I Carlos, nosaltres també amb una tradició de vora 50 anys ya y... Sí, antes estábamos más ligados a la Universidad Politécnica, ahora seguimos entrenando allí y viene mucha gente nueva, mucha gente que entra a la universidad de cualquier sitio. Y ahora se está intentando también hacer un proyecto de escuela con niños y tal. También hemos sacado femenino, que estarán jugando ahora, deseamos suerte. Y nada, poco a poco seguimos trabajando y a ver si sacamos niños. Que la verdad es que se nota mucho cuando una persona ha jugado desde pequeñito. Claro, assumeix més... Formació, sí, és molt important. La formació és molt important en el rugby, sempre ho repetim. Com abans comences a jugar, abans coneixeràs l'esport. Que bona la jugada ara d'Inter, que bona la percussió. El Maxi Valle, que ja està dins de la 22 d'Estudiantes. Està recuperant la iniciativa a l'Inter. Bon placatge ara, baix. El RAC que té l'Inter. Novament. Ja estan les línies muntades. La percussió de Víctor Sieres, que està arribant. Difícil d'aturar, Sí, la veritat que tenim... Víctor entra molt fort. Tenim una sèrie de jugadors que són grans i entren fort. La verdad es que está bonito el partido. Sí, està interessant. Ara s'ha produït la infracció, no estava deixant jugar al jugador d'Estudiantes, el de l'Inter, perquè podia entrar a aquesta pilota del jugador d'Estudiantes. Que bona finta, que bona segona finta. Espectacular la jugada. Manté la possessió Estudiantes. Però molt bé ara, la línia de pressió d'Inter molt avançada. Arribant sempre al placatge i ara aconsegueix la infracció disciplinària per part d'Estudiantes i el colp que suposem que triarà Melé, no? A veure, Estudiantes la veritat és que té pressa perquè de moment va perdent de poc, però va perdent i presta la precipitació. Personalment pateixes i eixes d'ahir i tornem a jugar. Tranquil·lament. Sí, a la tuix, no? És difícil, clar, és difícil eixir de la teva 22 i aconseguir un ensaig. Un cambio también en la primera línea, a ver si la Melé mejora. Sí, per a intentar nivellar, no? Una miqueta la Melé. 25 por 3, 25 por 3. A veure, està interessant, Sí, estem a 10 minuts del final, recordem, només 5 punts d'avantatge per a l'Inter, 20-15. L'Inter que ha arribat a estar amb 20-3 al marcador, però arriba la reacció dels assajos pràcticament consecutius de l'Estudiantes, un d'ells amb transformació, per tant, tenim aquest 20-15 i tria Melé, clar, es veu més fort. Està dominant-les, sobretot en esta segona meitat, i és una elecció lògica, no?, per part de l'Inter. Doncs anem a repetir-la, com han sentit el... Estabilitat després del Bain, estabilitat després del Bain. El col·legiat, que demana més estabilitat després del segon temps. Bain! Set! Estables! Així tenim la introducció, l'espenta d'Inter, ara sembla que ha equilibrat una miqueta les forces Estudiantes, que l'ha girada, per tant tornarem a repetir Melé, novament amb introducció per a l'Inter. Repetimos. Que està molt dins de la 22 d'Estudiantes. Jugada important en el partit, perquè si trau alguna cosa d'ací... Trau algo, dona un poc més de tranquil·litat, perquè l'Inter també té que fer punts per estar més tranquils.
Novament. Falta estabilitat a mitja melé. En el bind nos cogemos, chicos. Coach. Bind. Set. Ja tenim ahí la introducció. Adelante el balón. Jugant-la ràpidament. Ara no ha sigut bona la transmissió. Tampoc ha arribat el placatge a temps, per tant manté l'avantatge Inter, que ja està novament en la 22 de Estudiantes. ¡Para atrás! ¡Ventaja! Està jugant en avantatge Inter. Sí, Anem a veure perquè intenta el drop. Preciós el drop. Molt bona elecció de Víctor. Jugat per Víctor Montserrat. Una jugada que no ens cansem de repetir. És una de les que més ens agrada el rugby, Sí. perquè és una manera de trobar punts Sí. A part, pense que és una y decisió... trencar ritmes y trencar... Sí. Además con ventaja, que si la llega a fallar, Claro. pues sigue teniendo posesión. Sí. Y además ahora se pone a A mínimo 8. más de un ensayo, que Claro. ya tienes que hacer. La decisió bona és, personalment, pense que ha sigut perquè si fan un ensayo transformat són 7 punts i nosaltres ara anarem de 8. Entonces, 8. encara seguiríem guanyant de Obliga a de puntuar un dos punt. veces. Sí. Clar, ara obligues com a mínim a un assaig i un col de càstig per a igualar el partit. Inter que ho té clar i ja en la primera jugada allunya És molt el important, valor de no? la Jugar zona en de tranquil·litat ara i controlant el partit, Me parece que llevan los cosa más- que en algun han pecat, no? En algun partit de Quedan 7. joventut i no saber controlar el partit. Doncs té 7 minuts Estudiantes per intentar igualar o capgirar el marcador. Vamos a poner orden aquí, chicos, aquí no Favorable puede estar. al Inter per 23-15. ¿Dónde estás? ¿Estás de receptor? Pues tú a 10. Vale, está ahí. Está de receptor. Está de receptor. Sal, plagador, sal, sal. El placatge, Último pie ahí. ja marcant el rack l'àrbitre. Bona la penetració, guanyant Ara els fora, homes dels ataca! jugadors Estudiantes. Ho torna a intentar pel tancat. Era molt complicada aquesta transmissió. Ha arribat la intercepció per part del jugador de l'Inter, que recupera bé la pilota. I ara l'avant. I era perillós, perquè si no arriben a placar aquest jugador d'Estudiantes, l'avantatge era important per al conjunt Wii visitant. Márcame el punto. ¿Aquí? 14. Fuera de juego. Doncs Ara, el Linier li acaba d'indicar que el 14 estaven fora de fora de joc. xoc, per tant, recupera la possessió l'Inter amb el colp. Eso no suele pasar en estas categorías, que no tenemos linieres que ayuden tanto. Sí. Pero bueno, mejor cuanto más. Clar, no? És Avui tenim la sort de no? tindre Claro. 4 àrbits, 4, 2 líniers, el principal i l'auxiliar. El puntello buscant guanyant metres Molt i bona els patada. guanya molt bo, perquè n'hi havia poc angle ahir. Molt bon xut, que deixa a Inter a 3 metres de la línia de 22 d'Estudiantes i sobretot allunya la pilota del seu Sí, camp, que és no? important. Quan resten 5 minuts de partit, menys de 5 minuts de partit és important. Vale, juega, juega. Bona la Tuix, no, perquè no n'hi ha hagut possessió. Recupera Estudiantes, Vale, por allá. manté la possessió buscant el de la 22. Sal, placador, sal. Fuera, ya, rack. Fin de la ventaja. Rectificant el Sal, sentit fuera. el jugador d'Estudiantes, buscant l'altre costat del xoc. El rack. Nova fase, però defensant bé ara Inter, no deixant eixir de la Sí, 22 està pressionant, està pressionant. Estudiantes. Estudiantes necessita eixir a la mà, però Inter està pressionant molt bé. Fuera ya, rack. Muy seguros en los placajes Sí. también. Ara buscant la Fuera. penetració. De ventaja. Hi ha un jugador d'Inter a terra.
Sigue la ventaja, sigue la ventaja. Intentaba... Número 5 por el lateral. Número 5 por el lateral. Vale, paramos. És el col contra Inter per... Vale, el 1 azul fuera. 1 azul, se cae. Sí, l'àrbitre està indicant Una entrada per per lateral. Sí. Lo paro. Entrada per lateral del RAC. Aquestes coses haurien de Està parat ara el tiempo, controlar, quedan o 4. intentar no fer infraccions. Bueno, sembla que és Víctor Sieres qui té Víctor, problemes. Sí. Está parado el tiempo. Resten 2 minuts i mig de partit. Esperarem a l'atenció al jugador de l'Inter. D'ací no te'n vas si no és en llitera pràcticament. Este esport, en aquestes coses, és tan superior a la resta. Sí. Demà T'has de fer molt de treballar. mal, eh? Demà treballar. I demà treballar. Ahí es cuando duele. Demà treballar. I és una qüestió d'honor personal, no? De no deixar penjats als companys, no? Si no tens la cama pràcticament penjant, d'ací no te'n vas. La Tuix que guanya bé Estudiantes. Guanyant molts metres ja dins del camp de l'Inter. Vale, no pasa nada. La pinta que buscaba... Aleja peligroso. Compte que està en avantatge, placatge alt per part del jugador d'Inter. I tornem a l'avantatge. Y así, Carlos, ¿buscarías la touch desde la 22? Hombre, con el poco tiempo que queda y estando a 8 puntos, van a buscar la touch y un ensayo rápido. Pero bueno, está muy complicado de todas formas ya. Anem a veure si es vol Puntelló. Bona pota. El deixa Estudiantes prop de la 22. Manteixe 23-15. La importància del drop, el drop que és una jugada que marca moltes diferències. Pensa que ha sigut molt intel·ligent buscant aquest punt extra. I com dia Carlos, entra bé i si no... Com dia Carlos, saben que estava en avantatge, és un intent perfecte. A veure l'estratègia, funciona per a... Això sí li ha funcionat molt bé avui a Estudiantes. Suéltalo, suéltalo tú, Errac, suéltalo. De la possessió, nova fase per a Estudiantes. Queda defendre i... Es un placaje, en torno del placaje tienes que entrar. I no fer faltes. Sí. La infracció que l'ha comès a Estudiantes. I arribarà el Puntelló a la línia a allunyar el més possible la pilota. Damunt tens tu la dreta de la Tuix. Per tant, buscarà consumir els últims segons del partit Inter amb aquesta jugada. No ha sigut bo el Puntelló. Recupera Estudiantes. ¡Atrás, rojos, atrás! La Palander. Bona la recepció per part de Víctor Montserrat. No, Puntelló. Era complicat empomar aquesta pilota. Arriba al davant del jugador de l'Inter, de Rubén Sagaseta, i per tant ja escolten al públic així el Juan Palomares Corella animant els seus jugadors. Només resta un minut de partit. A veure si podrem aconseguir un ensayo en esta jugada i tindrem un punt bonus. No? Clar, una vegada estàs ahí ja, pràcticament amb el resultat assegurat, ja és buscar l'extra, no? Si tinguem... Passes de patir a voler més, no? Bueno, ja que estem ahí, no? Ja que estàs xafant la 22, si podem aconseguir un bonus millor. Bé, ara Víctor Sieres guanyant molts metres, entrant en la 22 d'Estudiantes. De nou la percussió, de nou mantenint possessió. Ara
Molt bé el placatge, recuperant la pilota, està jugant en avantatge Estudiantes, busca l'eixida, però clar, ahir la pressió d'Inter va ser el més alta possible per impedir l'eixida. Intentar que no isquen. Ells deuen d'eixir a la mà i nosaltres tenim que intentar que no isquen. No pots agarrar esa pilota. A ver si consiguen, aunque sea un golpe, y sacaríamos el bonus defensivo. El defensiu, correcte, perquè també hi ha un bonus defensiu. Todo cuenta. Que tot compta, són puntells que pugen a la classificació i... Cau, per exemple, ahir va fer un bon partit al Rius, va acabar caient davant del segon classificat, el Sant Cugat, però almenys va treure aquest puntet de bonus que no ajuda en la classificació. I cinta la mà Estudiantes en les últimes jugades ja del partit. Molt atent sempre Inter per a no deixar... Tan atent que de vegades comeix infracció. Però en aquesta última part del partit sí que pense que estan fent molts cops de castig, però bueno, també poden ser bons perquè impedeixen el joc, no? El joc d'Estudiantes. Estan en el mig del camp, manté la possessió Estudiantes, la transmissió no ha sigut bona, l'Uperlat en la pilota que ha acabat en terra, però manté possessió Estudiantes. Buscant, com dia Carlos, almenys acostar-se a tir de gol de castig i dice bonus defensiu, dice punte de bonus defensiu en la clasificación. Además deben de jugar toda la mano porque ya está el tiempo cumplido, o sea que ni pueden ir a la touch ni... Pues ahí está, guanyant metres Estudiantes. Levántate, sal del plagador. Anem a veure, següent fase, ja està, ha d'estar molt atent, disciplinàriament ara Inter perquè ja està a tir de gol de castig. Ara guanyant metres la defensa d'Inter. Fuera 13 otra vez, mano fuera, Rack. Cal fixar ahí la defensa d'Inter i ara a jugar a l'obert. Important és el timing, sempre en les transmissions és molt important. Quan arriba al final del partit, victòria finalment per a l'Inter per 23-15, un bon partit el que els han oferit Inter i Estudiantes així al Juan Palomares Corella de Cullera. Carlos Bello, no ha pogut ser al final, heu intentat i aquests dos assajos consecutius en la segona meitat pues han vingut molt bé, pues han fet pujar la moral, però finalment aquest drop d'Inter ha sigut massa. Sí, ha faltado rematar cuando estábamos bien en la segunda parte, pues cuando habíamos cogido ya la racha, pues teníamos que haber hecho algún punto más, pero bueno, ha sido un buen partido. Enhorabuena al Cullera, al Inter, y nada, a seguir trabajando. Mañana a entrenar, los que puedan. Els que puguen i els que no. I Carles Frígola, victòria per a l'Inter, que com deies en la retransmissió es feia falta perquè a més tots puntets empates en la classificació precisament contra Estudiantes amb un partit menys. Sí. I a continuar treballant en les escoles, no? Tu que tens molta experiència, has treballat així, has treballat per a la Federació Valenciana en moltes categories, últimament en la selecció femenina. Aquest esport només pot anar avant si treballes amb les escoles. Necessita molta faena i necessita molta formació quan t'apleguen a sèniors, quan tinguin molta experiència i quan més anys portes rodats, millor. Així està el corredor tradicional que es fa sempre a l'equip contrari, perquè en aquest esport el primer sempre és el respecte als teus companys i el segon el respecte al rival, no? I agrair-los l'esforç i agrair-los la lluita per a posar les coses difícils en el camp. S'ha fet primer, no? El passillo l'ha fet primer l'equip que ha guanyat. Sempre el fa primer l'equip que guanya, al que perd, per agrair-li això, precisament l'esforç. Sí. Sense contrari no n'hi ha partit. Sense contrari, com diu Carles, no n'hi ha partit. I ara, quan acaben de fer el roglet tradicional final en cada equip en els seus companys, ve segurament la millor part del rugby, no? El tercer temps. Bueno, ara toca el tercer temps
que avui Que al per ser esta zona, si a diumenge Cullera, bon anem de suposa que paella. la paella, no? Claro. Serà, perquè si no és paella Vol sí... menjar una bona... Tenim paella de Cullera, eh? Si voleu provar la paella de Cullera, és d'ací. Tot A veure, en la gent de ingredients Sueca... quilòmetre zero. Quilòmetre zero, igual hi ha gent de Sueca que t'ho podria discutir, això. Bueno, Però bueno, en la Ribera ens quedem, no? Sí, En la paella... No, però la paella de Cullera és paella de peix i és tota d'ací de la mar. Anem ja a les entrevistes amb Nerea Sant Fèlix, que ja té protagonistes. En directe des del Juan Palomares de Cullera, estic amb Ismael, capità de l'Inter. Moltes felicitats en primer lloc. Gracias, muchas gracias. ¿Cómo ha anat el partit? Bien, bien, hemos empezado con un buen ritmo. En la primera parte hemos entrado enchufados, pero luego en la segunda parte hemos bajado al principio, pero nos hemos podido recomponer y acabar el partido ganando. Ha faltado un poquito de físico en algunas ocasiones, pero bien, el equipo ha estado bien. Se t'anava a dir, no? Coses bones i coses males d'este derbi. Sí, bueno, cosas buenas, el compañerismo sobre todo, el juego en equipo, siempre nos apoyamos y tal. Cosas que hay que mejorar, incluyendo a mí el físico totalmente, porque hay situaciones en las que no llegamos y hay que mejorar. Però bueno, malgrat això ha sigut un bon partit, haveu obtingut victòria, suposo que content. Sí, muy contento, más en este campo que es en casa y bueno, sumar puntos siempre es bueno. Molt bé, pues ara a disfrutar del tercer temps i de la victòria. Muchas gracias. Gràcies. A ti. La primera entrevista de Nerea Sant Fèlix. Nosaltres recordar-los que avui acabem amb les retransmissions pel 2016, tranquils. Acabem les retransmissions de rugby a TV Mediterrani pel 2016 i ho hem acabat de la manera ideal, no? Que és un partit territorial, perquè volia mostrar-los el rugby de suar, no? Del rugby amateur i el rugby bo. Anem a veure que Nerea té un altre protagonista. Ahora es el turno de Simón, capitán del Estudiantes. ¿Cómo ha ido el partido, Simón? Hola, buenas tardes. El partido pues ha sido bastante duro, ¿verdad? Ante un rival muy potente delante. Perdona, Tranquilo. Lo siento, los golpes del directo. partido, sí. Y pues eso, sí, un rival muy potente delante, que nos ha complicado mucho las cosas, sobre todo en melee. No hemos tenido varones muy claros y la verdad es que han hecho un buen partido y se merecen la victoria. Nosotros, por nuestra parte, pues tendremos que seguir trabajando para mejorar estas cosas que no han salido bien hoy y conseguir un juego algo más parecido a lo que hemos podido hacer al final, que creo que hemos acabado bastante bien con la pelota, con la posesión y hemos tirado para adelante, pero hoy no ha podido ser. Bueno, pero en la segunda parte sí que habéis ido a más, ¿no? Intentar hacer esos ensayos que os han ajustado el resultado. Claro, hemos entrado al vestuario en el descanso 15 puntos abajo, creo, o algo así, y no nos quedaba otra que tirar para adelante y conseguir remontar el partido como sea, intentando jugar nuestro juego, pero bueno, es verdad que el rival nos lo ha puesto complicado y que ha faltado un poquito hoy, pero bueno, no ha podido ser. ¿Qué se les dice a los jugadores para motivarlos en esa primera parte, ¿no? Que vais perdiendo, para intentar que suba el ánimo? Hombre, pues hay varias cosas, pero bueno, lo más importante era en ese caso mejorar la actitud, porque se ha visto claramente que no llegábamos a los rocks para limpiar. Habían, pues eso, aparte de la actitud, cosas técnicas en cuanto a la melee, a los placajes que hemos fallado también, y hay que encontrar una forma de motivar a los jugadores como sea, ¿no? Utilizando un poquito todos los medios posibles, pero bueno, más que nada son las ganas. Además hoy un partido así televisado y con público y con gente que la verdad que era muy bonito y no queríamos tampoco rendirnos así sin luchar. Muy bien, pues muy bien peleado, muchas felicidades por lo que os toca, aunque no haya sido victoria, y a disfrutar con el equipo. Muchas gracias y enhorabuena. Les paraules del capità d'Estudiantes, un dels protagonistes del partit, este partit que ha guanyat Inter per 23-15 a Estudiantes. Agrair a Carlos Bello, jugador avui lesionat, no ha pogut actuar amb els seus companys pels seus comentaris. Jugador d'Estudiantes, moltes gràcies, Carlos. I Carles Frígola, moltes gràcies també. Moltes gràcies, Lluís. Recordar-los que el rugby, les retransmissions en directe acaben pel 2016, però no el rugby en TV Mediterrani, perquè tenim encara un parell de programes més fins al final de l'any del club de rugby. I abans anem a donar pas a una nova entrevista de la nostra companya Nerea Sant Fèlix. Ara és el torn de Juan Palomares. Gràcies a ell, este camp
porta el seu nom, tot un honor. És un gran honor, no te puedes imaginar, però fija't bé, gràcies a mi no, gràcies a tota la nostra gent que des d'un bon principi ha treballat, va treballar desesperadament i ha cregut. Sobretot el sentiment de creure en les coses. Això ha fet que este camp pugui ser. Que porta el meu nom és una cosa accidental, però el treball sí que és segut de tota aquella gent que creiem que podien tenir cap, que creiem en el rugby, que creiem en el que el rugby representa. Nosaltres li diem l'escola de la vida al rugby. Juan, me vas a fer plorar tan emocionadament. Això és així, i està escrit per ell en alguns diaris, perquè ja entonces fa ara 50 anys, aproximadament 50 anys, que ja definíem el rugby com l'escola de la vida. I contem per què du el seu nom, este camp. Pues, veuràs, no ho sé, l'Ajuntament se va reunir un dia i me varen cridar i me varen dir que havien acordat posar el meu nom. Jo no sabia ni on estava ni el que feien, el que deia, però estava molt orgullós. Va acceptar. Me sent molt orgullós, molt orgullós. Quants anys ha jugat vostè a rugby? Com? Quants anys ha jugat vostè a rugby? Jo em van treure la gent jove quan tenia 44. Ha estat des dels 17 que es comencia, fins als 44 he estat jugant en el camp. A vegades feia com que jugava, que ja no podia més, però bueno, dins del camp sí que estava. I s'imaginaria algun dia que avui la televisió podria retransmitir un partit des de Cullera? Pues bueno, mira, jo te dic la veritat. He pensat en això moltes vegades, estava absolutament convençut i creia que havia sigut molt abans. El que passa és que no sé com donar-vos les gràcies a vosaltres, perquè tot l'esforç que està fent la gent jove, tots els que estan treballant, però desmesuradament, s'ho mereixen això i més. El camp, Cullera i tots els que col·laborem en ell, hem estat en el rugby. No sé si sabeu que des de fa molts anys tenim un sponsor gràcies a ell. Hem tirat avant tota la vida, que a més del sponsor és un gran amic, el tinc així enfront de mi, li diuen Emilio Jiménez, representa a Forval i per a mi és un gran honor el que ell estigui avui així i que puguem estar. Ell també té molta part de culpa de que aquest camp estigui funcionant. Molt bé, Juan, pues tot un honor, tot un plaer, un somni fer realitat i ara disfrutar del tercer temps, no? Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots vostè. vosaltres i en el nom dels jugadors del club i del poble. I de Molt bé. Cullera. Moltes gràcies, Juan. A tu, Maria. Ha sigut un plaer. Les paraules de l'home que dona nom a este camp, de Juan Palomares Corella, un dels pioners del rugby a la Comunitat Valenciana, emocionat. I nosaltres posem punt i final així a la retransmissió. Recordar-vos que teniu les xarxes socials, el Club de Rugby.es, la nostra web, teniu aplicació en la Play Store per a continuar informant-vos i parlant de rugby. I fins així este partit de primera territorial entre l'Inter Estudiantes, la primera vegada, espero que no l'última que vinguem a Cullera, ha sigut un plaer, moltes gràcies.